El número 1 d'avui té una bateria que dura fins 10 dies i costa menys que un joguet de consola. Descobreix el top 5 de rellotges intel·ligents per a nens. El següent és Nebu 4G. Aquest rellotge intel·ligent destaca per la seva connectivitat 4G i la possibilitat de realitzar videotrucades i trucades de veu directament des del canell. Les ressenyes són gairebé perfectes. 4.8 sobre 5 amb només 64 opinions i molts elogien la seva funció SOS i el monitor de somni. La bateria arriba a 7-10 dies i el disseny minimalista en blau encaixa amb qualsevol destí. El preu és d'uns 60 €, una ganga per un dispositiu que també inclou podòmetre, despertador i un robust segell IP68. En definitiva, Nebu 4G combina funcions avançades amb un cost molt assequible. Arribem al número 4. Prepara't. Parlem del número 4. Aquest model ofereix tocades i videotrucades amb qualitat clara, geolocalització en temps real i un Bluetooth SOS que tranquil·litza els pares. El mode escola ajuda a limitar les distraccions i el disseny és atractiu amb una pantalla gran i clara. Les ressenyes mostren una puntuació de 4.5 sobre 5, tot i que alguns usuaris han notat problemes d'ubicació inexacta. Amb un cost d'uns 65 €, la bateria dura prou per a una setmana d'ús intensiu. En resum, el número 4 és un rellotge molt complet, encara que la precisió del GPS pot ser un punt a millorar. Parlem primer d'Imu Z3. Aquest rellotge combina una pantalla tàctil d'un pol i mitja funcions GPS i trucades de veu en alta definició. Les famílies l'aprecien per a la seva resistència IPX8, ideal per a jocs a l'aigua, i el mode escola que bloqueja notificacions per no distraccionar el petit durant les classes. Amb una puntuació de 4 punts sobre 5 basada en gairebé 4.000 ressenyes, destaca l'aplicació, que resulta molt intuïtiva, tot i que alguns usuaris han trobat problemes a les trucades amb retorn d'àudio continu. El preu ronda als uns 110 €, una inversió que pot semblar alta, però la combinació de funcions de localització i videotrucades la converteix en una opció molt completa. En resum, Imu Z3 ofereix seguretat i diversió, encara que la qualitat de les trucades podria millorar. Si t'ha agradat aquest top, dona un m'agrada, subscriu-te al canal i activa la campaneta per a no perdre cap nova comparativa de gadgets per a famílies. Toca el lloc 2, un dels que més sorprèn del top. El número 2 és una opció assequible amb un preu d'uns 28 €. Malgrat el seu cost reduït, ofereix una pantalla nítida, funcions de comptador de passos i petits jocs de realitat virtual que atrauen els nens. La resistència IP68 promet protecció contra l'aigua, encara que alguns pares han observat que l'aigua penetra a la càmera després de dutxes intenses. Les puntuacions són de 4 punts sobre 5 i la bateria manté el rellotge actiu durant diversos dies. És una alternativa pràctica per a famílies que volen un dispositiu bàsic sense complicacions. Però recorda que tens els enllaços actualitzats a la descripció per comparar preus o llegir opinions. Finalment, arribem al número 1. Aquest rellotge es destaca per la seva robustesa i disseny atractiu, amb una correa de color frambuesa que agrada tant a nens com a pares. Les ressenyes són diverses. Molts elogien la facilitat d'ús i la localització fiable, mentre que uns pocs critiquen la durada del GPS. Amb una puntuació de 4 punts sobre 5 i un preu de 107 €, ofereix una combinació equilibrada de funcions com trucades, missatges, monitor de somni i una aplicació responsiva. En resum, el número 1 és el rellotge més complet del rànquing, ideal per a pares que volen tranquil·litat i diversió en un sol dispositiu. En resum, tenim 5 opcions: Imu Z3, Nebu 4G, número 4, número 2 i número 1. Cada un té punts forts: bateria, resistència a l'aigua, funcions SOS i preu. Depenent del teu pressupost i de les necessitats de seguretat del teu fill, pots triar el que millor s'adapti. Recorda que la clau està en trobar l'equilibri entre funcions i durada de la bateria. Abans de descobrir quin és el millor, recorda comprovar els enllaços a la descripció per trobar les millors ofertes i comparatives detallades.